Des d'aquest cap de setmana, els skaters del Camp de Tarragona i especialment els de Reus estan d'enhorabona. I és que a la capital del Baix Camp, s'ha obert el primer parc on es podrà practicar aquesta activitat. D'aquesta manera es podrà acabar amb els múltiples problemes que tenien els skaters amb veïns, comerciants i policies. Patinant, acabem avui. Gràcies per la seva atenció i que acabin de passar un bon dia. Està molt bé perquè hi ha per tots els nivells, des dels més petitets fins als més avançats, hi ha tot tipus de rampes que serveix tant per aprendre com per millorar les tècniques. La que més se disfruta i la que costa més aprendre és la gran, que se diu mini ramp, un halfpipe. És un esport que està super al dia, però no hi ha instal·lacions esportives adequades per practicar-lo. La gent l'ha de practicar al carrer. L'skateboard és un esport urbà, però per llei no es pot patinar al carrer. Per exemple, aquí a Reus anàvem a la plaça de la Llibertat, que hi havia molts veïns que es queixaven perquè algú, sense voler, se li podia escapar el patinet i donar alguna persona i tot això. I si volies patinar rampes, havies d'agafar el cotxe i anar a Barcelona, a Lleida o inclús a Girona. La veritat que és un avanç molt important per nosaltres, per no tindre que estar pel carrer, barallant-nos amb la gent, ni molestant, ni trencant mobiliari. Sí, he tingut judicis i problemes per estar només amb un patí a la mà. La veritat és que tenim molts problemes, amb veïns, amb policia, amb comerciants, és igual, no ho entenen, però bueno, ja estem acostumats. And the right wing, ooh, let me tell you what you can do. Step outside the cone of silence. Too much hatred and violence. It's time to rewind. We need a military decline. Got the power of the mind focused. Government like a locust. Are we gone or just going? Trying to act on what we be knowing on. Who got the power to make a difference? Who got the power to make a change? Who got the power to make a difference? We got the